Sí. Sí? Se sent bé? Sí. Ho sent, Josep? Sí. Bé, bona nit, benvinguts i benvingudes. I un honor estar aquí a Castalla i apostar de l'amic de fatigues, de fatigues muntanyeres i avui de fatigues pràcticament d'escriptor, perquè després de la Foia de Castalla, 26 excursions a peu, on es va estrenar en rutes estrictament de la Foia de Castalla o de les Serres de Castalla, doncs avui tenim el plaer de presentar, seguint els camins de l'aigua, 24 excursions pels nostres rius i barrancs. Jo penso que ha fet una pensada boníssima, això de relacionar la natura, el senderisme, el contacte amb la muntanya, etc., amb l'aigua. Perquè l'aigua ho és tot. És l'origen de la vida, no de la vida humana, sinó de la vida, absolutament. I, per l'altra banda, sense aigua no és que no hi hagi vida, sinó ni hi ha vida, ni hi ha miracles, ni hi ha res. Allà on hi ha aigua, fins i tot aigua com la del Rio Tinto, que és sulfurosa i àcida i tal, doncs hi ha uns bacteris que mengen pirita i produeixen sulfat de ferro. Això és tot àlia, però si no de l'aigua no hi ha res. L'aigua és el tot i el ser humà, no sé si ell ha sigut conscient o no, però quan la primera vegada que vaig sentir jo parlar d'aquesta proposta i tal, dic, quina bona pensada has fet, Josep Lluís. Perquè ja sabem que ell és un home que li agrada la natura, que li agrada la serra, que li agrada el país, que li agrada la llengua i que milita, és activista total. Si no, no l'hauria fet mai de la vida. Això és una feinada de tantes hores de caminar, tantes hores de prendre nota, tantes hores de llegir coses i després tantes hores d'organitzar, etcètera, etcètera, que això només ho pot fer un home enamorat, absolutament enamorat. D'aquí, doncs, d'això, del paisatge, del país. Penseu que el paisatge, al fi i al cap, és un derivat de país i el paisatge no existeix per ell mateix. Els paisatges que mirem ho són en la mesura que nosaltres mirem, que els humans mirem. Una pedra és una pedra i punt, i una muntanya és una muntanya i punt. I quan diem, ah, que bonic, és bonic perquè nosaltres diem que és bonic, ni és lleig, ni és res. Són els ulls humans els que fan que donem un valor a les pedres, a les roques, i als boscos, i als rius, i a les fonts. Sempre, des que el conec, i ja fa força anys, és un apassionat de les fonts. I té comptades totes les fonts de la Mariola, que n'hi ha quants de Josep? Més de 500. Més de 500 en té comptades. I clar, només un home que estima molt la vida pot estimar tant les fonts, per el que dic, perquè l'aigua ho és el tot. No vull passar, tots coneixeu el pare Vicent, Sant Vicent, Sant Vicent Ferrer, és el sant valencià per antonomàcia, a més de tots els valencians. I té una quantitat de miracles fets en fonts i fontetes, però enorme, enorme. Diu que a la Cantí, en la comarca, en l'actual Sant Vicent, Vicent de los Peix, diu que s'explica, una llegenda, si és veritat o no, alguna cosa de veritat, que un llogador li va demanar al sant, Sant Vicent, si podia fer que ploguera una mica més en aquell poble tan sec. Però seguint, segons el que recull Ximo González Caduc, l'amic Ximo González Caduc, una de les seves companyes, el pare Vicent no es va sorprendre gens d'aquesta petició, perquè havia corregut moltes terres i coneixia els patiments dels llauradors per la falta d'aigua, sobretot en aquestes terres, clar.
Però així mateix també sabia que això no tenia solució. Aleshores, amb un somriure comprensiu que volia dir això no té remei, respongué, ai, ai, ho voleu tot, aquest poble serà sequet, però sanet. I mentre es persignava, hi va afegir, Jesu, fili dèbit, missa sede nobis. I d'aquell dia, diuen, el poble del Raspeig, actualment Sant Vicent del Raspeig, diu com a demà aquesta frase. Sant Vicent diu que és sequet, però sanet. Fonts i miracles de Sant Vicent hi ha per tot arreu, de la geografia valenciana. Hi ha fonts amb l'origen atribuït a la intervenció prodigiosa del pare Vicent. L'altre dia, fa un mes o dos, que per cert ho vam comentar en una excursió, vam fer en la 2, la pel·lícula de Carles Mira, de la portentosa vida del pare Vicent, que està rodada bàsicament doncs, en Agres, la Vall de Gualest, Benimantell, sobretot Carles Mira passava tots els estius allí a Benimantell i per cert encara té una caseta, tenia, ara suposa que és de la seva viuda, que nosaltres la coneixem, l'hem passat per allí més d'una vegada, en plena Serra Itana, i ell tots aquells paratges es coneixia i s'estimava molt el director de la pel·lícula, Carles Mira. En definitiva, que deia que l'altre dia vam fer la pel·lícula aquesta en la 2, i jo feia molts anys que no l'havia vista, i ho vaig passar molt bé. A banda de ser un destrellat estrambòtic, molt mediterrani i molt valencià, té molta gràcia. I vaig reconèixer que hi havia una quantitat de persones enormes, per cert, la majoria ja morts, menjant allà col crua, i que un de set, i bum, toca allà la paret, i si de bum, font, i que dix. Això és un lloc que també nosaltres coneixem en el Corral de Senyores, allò estava gravat allà. I també l'escena aquella del xiquet, no?, que arriba a Sant Vicent, i bé, en definitiva, que només diré unes quantes que n'he arreplegat de fonts on Sant Vicent ha fet algun miracle, o inclús la font és perquè ell va tocar per allí i així. Fonts que en algunes ocasions tenen l'aigua, de les quals tenen propietats medicinals i curatives i de tota classe. I curen l'ànima, i curen el fetge, i ho curen tot. I a més, algunes fonts no s'esgoten mai. Les aigües d'aquestes fonts, amb fama de no acabar-se mai, se solen reconèixer propietats benèfiques, que és el que estava dient. Algunes, inclús, màgiques, curatives. Una de les més conegudes i venerades és la font de Sa... Perdó, la Font Santa de Teulada, a la Marina Alta, que ha inspirat diverses versions llegendàries sobre l'origen, el seu origen, i també un curiós repertori de relats populars sobre els efectes benèfics i curatius de l'aigua. Al costat de la Teulada, que tenen unes quantes, seria imperdonable no considerar així altres espais aquàtics emblemàtics, i no els dic tots, a la figura de Sant Vicent, la Font del Pouet, a la mateixa València, la Font de Sant Vicent a Llíria, la Font del Barranc del Morquí a Terrateig, la Font de Sant Vicent a Traiguera, la Font de Quart a la Vall de Segó i una ben propet d'aquí, la Font i el Pouet de Sant Vicent, aquí, aquí, relativament a prop, a Bocairet. A tot això ho dic perquè les rutes aquestes tenen un doble al·licient. Una ruta d'un senderista de muntanya i per l'altra arribar a un punt que és lloc de naixement de vida. Arribar a una font és lloc de naixement de vida. No és solament anar per la muntanya i tal, sinó arribar allà i veure que allà on hi ha aigua hi ha cases, hi ha bancals i hi ha vida. Josep Lluís, que és un home, que ja he dit, realment creatiu i impacient i tal, jo només li poso un problema, que
que no feu massa cas i això, el papell mos guia, tots ho sabeu, diu, no, tres horetes. Les seues horetes són més curtes que per a nosaltres, que per a la resta d'humans. Quan se diu tres horetes esperen quatre, quatre i mitja, cinc. Però clar, ell pesa poquet i va molt a pressa. I quan anem allà en grup, 10, 12, 15 persones, i la gent parla, i fa fotos, i xerra, i tal, i les seues tres horetes es converteixen en cinc. Però bé, fora d'això, és tot perfecte. Ens explica el cicle de l'aigua del llibre, més a més, i descriu els barrancs i rius del territori que ell considera. No es limita a la Foia de Castalla, agafa un territori més ample i acaba en un glossari que pot resultar de molt interès per a la majoria dels lectors. Però el més interessant són les rutes que descriu. Les agrupa en tres apartats del llibre, 6 en la Foia de Castalla, 7 per les serres de la Foia i 11 en les serres limítrofes. A mi el que més m'ha encantat és que cada ruta està perfectament descrita, de manera que qualsevol senderista pot seguir-la sense problemes. Ja sabem que avui dia tothom necessita allà de GPS i el Wikiloc, la ruta gravada i tal. Aquí no necessita ni GPS ni ruta gravada. Pots agafar i seguir-la perfectament. Però n'hi ha molt més. Per què? Perquè descriu una quantitat de coses que es resulten molt atractives. Curiositats, plantes, que si aquí la fàbrica no sé què. Per exemple, en la primera de les rutes, el riu Obert, diu, trobem entre moltes altres la següent anotació. Això ho dic jo. Diu, l'anotació és, diu, ens crida l'atenció un edifici immediat amb una alta ximeneia que comença a derruir-se. Es tracta d'una antiga fàbrica d'alcohol. Darrere d'ella, la senyorial finca de la Sénia de Torró, envoltada d'un magnífic pinar de gran densitat. Sí, evidentment, també, a l'altra banda del riu, una fàbrica trencadora de meldes, etc. Vull dir, s'està explicant no solament paisatges, sinó moltíssimes coses que tenen un interès que enriqueixen totalment aquella excursió i te'n tornes satisfet i informat i superinformat. I tot això, doncs, en una ruta de Wikiloc. No ho trobaràs, i aquí ho trobaràs. Bé, tot ben il·lustrat, perquè el llibre val la pena veure'l només per les fotografies, perquè ja quantes fotografies tens que no s'ha contat? Mínim una per pàgina, o sigui que poden haver-ne prou més de 200. Doncs imagineu-vos. Normalment bones fotografies. No vull... Ho dic en el pròleg que li he fet, i ho vull dir aquí també, reproduir una paràbola, que tots l'entendreu, d'un escriptor americà, d'un tal David Foster Wallace, que la va pronunciar en un discurs sobre l'aigua. Diu, l'aigua és això, que va dirigir a estudiants universitaris, en 2005. I diu, el tal David Foster, diu, hi havia dos peixos joves que anaven nedant i es troben un peix més vell que anava en direcció contrària. El saluda amb el cap i els diu, bon dia, xicots, com està l'aigua? I els dos peixos joves continuen nedant i un poc més avant l'un mira l'altre i fa, què collons és l'aigua? Però això... Suposa que s'entén, i si no s'entén, doncs... Després hi penseu. La realitat és que els fets més obvis i importants són els que més costen de veure i sobre els quals més ens costa parlar. I això és el que fa, al meu entendre, Josep Lluís en aquest llibre. Coses que són evidents però que no les veiem. I ell les veu i ens les explica en les rutes. Bé, pensa que li ha fet cas a Paco, l'amic Paco Verdú, que en el primer llibre, en el de les 26 excursions a peu per la Foia de Castalla, Paco deia, des d'ara mateix l'emplaça a donar continuïtat a aquest magnífic projecte.
i poder tenir a les nostres mans una segona part que ens ajude a completar la coneixença d'aquesta estimada comarca nostra i les terres que l'envolten. 2.000 ja ha fet cas i està bé. Ara jo l'emplaço a que hi hagi un tercer, que veurem què és el que s'inventa. Però segur que n'hi haurà, perquè coneixent-lo com no el conec, segur que n'hi haurà. A tot això, el llibre no es tracta d'un quadern de camp, És un llibre que ens espenta, ens anima a caminar i per tal de conèixer, de valorar i de conservar el nostre patrimoni natural. I a fer-ho in situ, amb les botes ben calçades, els bastons, el que es necessita, i amb tots els sentits ben desperts, per mirar, conservar i tindre en compte les observacions que ells han donat. Jo no vull allargar-me més, que siga ell el que diga, només felicitar-lo per la feina feta. No ho he dit, però acabo amb això. A més, escriu un valencià que és fluid, que és ric, lèxicament, i que no costa gens de llegir. No és tècnic, és a l'abast de qualsevol persona que no tinga prejudicis per llegir una cosa en valencià, el pot entendre perfectament. Així és que enhorabona i esperem el tercer. No n'hi ha dos sense tres, no? Això és. Però el primer de tot... Lo primer de tot, agrair la presència del públic. És un plaer estar acompanyat de tots vosaltres, sobretot també per els meus companys de muntanya. Veure'ls així em fa sentir un poc com en família, també. Agrair també la presentació a Joan Consola. És un honor estar presentat per ell. Un gran company de muntanya, des de fa 6-7 anys, ens ha anat mostrant els secrets més amagats, més valuosos de la Vall de Guadalest, de la Serra d'Aitana, de la comarca de la Marina Baixa, en general. I també gràcies a la seva tasca com a professional de la llengua, gràcies a la feina que ella ha fet, el valencià ara és una mica més viu i ho serà en el futur. Agrair també als 82 col·laboradors del Verkami, perquè sense la seva ajuda segurament haguera sigut molt més complicat treure endavant aquest llibre. El que sí que vull és que em disculpeu perquè en aquest cas no ha pogut ser possible que figurara la llista de tots els col·laboradors amb el llibre. Els terminis d'impressió del llibre, del Verkami i tal, ho han fet totalment impossible, però bé, espero que em disculpeu per això. I també, sobretot, vull agrair a tots els que en les xarxes socials voleu fer ressò d'aquest projecte, perquè així, gràcies a tots vosaltres, ha arribat a molta més gent. Ara començaré la presentació amb una cita d'Enric Valor. Del llibre Temps de batuda. El dia, d'allí en avant, es va desenvolupar en un horatge molt diferent. Després de dinar i fer una curta migjornada, vam guaitar per les finestres i veren que el temps havia canviat i que la muntanya prenia un aire amenaçador. Damunt la sorda tempesta que es pressentia dels homes, aquella desprada, la de la natura, lligades com un mal averany dins el nostre esperit. Per la punta d'estossals cap a ponent s'acostava una nuvolada fosca i roncava a fons del tro. El paisatge es feu tètric, envaït tot per una ombra moradenca. Els pinars canviaren el verd brillant per uns reflexos apagats i cendrosos. En direcció contrària a la nuvolada pujaren uns esqueixos de boira blanquinosa, els nuvolers de la pedra, segons creença popular, en gran contrast de color amb el teló negre de la tempesta. De vers les quatre s'acostaren ràpidament els troncs i les exhalacions elèctriques. Amèlia puja corrents. Senyora, cal tancar-ho tot, portes i finestres. Sí, és clar, sempre s'ha fet així, ja sentia ella. En aquell moment veien que tornaven a casa tots els segadors. Jo vaig davallar, l'entrada era plena. Vaig saludar sumàriament l'esquí de la casa. En el camp s'havia quedat de sobte entre tro i tro un silenci de cripta. No feia vent, ni sentia cap refiler de l'ocellada. Sobtadament, pels tossals va retrunyir un tro lleig, estrany, com si algun gegant immens es queixàs amb violència la gruixuda lona de l'oratge. I sordament va retronar després pels innombrables barrancs de tota la serra. Llavors, pel ponent, començava el brogir de la pluja o el granís, acompanyats del vent característic de les tempestes. Toni i Llorenç arribaven al meu costat i tots tres anaren fins a l'era. Ara veurem si en un moment ens segue i ens verem, digué Toni. Tu trobes que pot pedregar, vaig inquirir. Sempre n'hi ha el perill, respongué.
És clar, i avui tenia el carès, vaig observar convençut. Començaren a caure grosses gotes clares que percudien en la teulada pròxima del celler, com si fossin pedra. Rompen aigua, digué Llorenç. Ens entraren a casa pas viu, jo torni dalt. Ma mare, per mi i jo, veure un espectacle de darrere dels vidres. A la ciutat no tenia aquella espectacularitat ni produïa aquella sensació de poquesa davant la natura. Els llamps semblaven córrer com esperits de l'infern per la valleta, quasi invisible del tapió de les cordilleres. Els esclafitges petets que feien ens arribaven secs, potents, i l'edifici tremolava, i els vells vidres vibraven com si anassin a trencar-se. Les dones estaven bastant atemorides, comptant que no hi havia parallamps ni més defensa que cobre totes les obertures possibles. Creia algun granisset sol, inofensiu. Es veien rebotar de tard en tard en l'ampit de la finestra del salonet. Passada la torbonada, es quedà el temps clos i amb una pluja fina que durà un parell d'hores. El camp prengué un aspecte tardorat i estones es tapava tot de boira espessa, viatgera, que passava. A les 6 de la vesprada es va regir i passar tot el mal oratge a la banda del Mediterrani, on es va fonar a poc fins a desaparèixer quasi per complet en el confí de l'horitzó. Aleshores, el personal d'una casa i altra isqueren al camp i intentaren continuar la cega en els bancals de terra prima i gravosa, però era tot massa xoc i hagueren de deixar-ho estar. Bé, jo crec que és un... Este fragment del cicle de Cassana, jo crec que vos recordarà algo que ja fa temps que així no veiem, no? És el principi d'aquests camins de l'aigua, és des de que el cicle de l'aigua, des de que l'aigua arriba a terra, i ara pues, en aquest llibre el que anem a fer és seguir els camins, els camins superficials són els que veurem nosaltres que l'aigua ha creat. A veure, els motius per els quals ha decidit fer aquest segon llibre. Bé, el primer sembla que va tenir una bona acceptació, i com va dir Paco, ell em va emplaçar a que fera una segona part. Jo diria que més que una segona part és com un complement del primer, perquè es tracta de rutes diferents, no? Aquelles són més muntanyenques i aquestes recorren altra part del nostre territori, els nostres rius i els nostres barrancs. També ha volgut estendre'm un poquitiu més fora de la Foia de Castalla, perquè clar, si anem a fer només el desig de la Foia, on acabaríem? Esta volta, pues, l'han completat un poquiu en rutes de la resta de la comarca de l'Alcoià, el Comtal, la Vall d'Albaida, inclús alguna de la Marina Baixa. Bé, la intenció era mostrar altres paratges de les nostres comarques, en aquest cas relacionats amb l'aigua, que en els últims anys pues, és un recurs molt escàs i que costa cada volta més de trobar. Els valencians del sud valorem molt més aquest tipus de paisatges, més que res per la seva escassesa, no? I quan les pluges són abundants i els nostres paisatges tornen a lluir, doncs sempre solem anar a gaudir d'ells. I per altre costat també, doncs, visitar totes aquestes rutes, el que es pot ajudar també és a entendre la necessitat d'una nova cultura de l'aigua, no? Basada doncs, en una gestió més eficient, en una planificació que fins ara, doncs, una planificació dels nostres recursos que fins ara doncs, no havia estat el racional que deuria, no? I l'estalvi, sobretot l'estalvi d'aigua. El problema de l'aigua pues, el tenim ja i en el futur va ser un dels problemes més greus que anem a enfrontar-nos. Dit això, pues, també dic que el finançament del llibre l'havíem tret també, igual que en el primer, del Verkami, una plataforma de micromecenatge. Es va aconseguir in extremis en l'últim dia per a l'objectiu, però bé, si no haguera sigut així, pues, haguera sigut molt més complicat treure l'avant. També vol dir que a part del llibre, també, pels que heu col·laborat, hi havia també un material complementari, eren aquests dos DVDs que tenim així damunt. Este és un llibre digital de fotos del País Valencià, comarca per comarca, un total de més de 1.500 fotos, en el qual pues, també hi ha una descripció de cada una de les comarques i de cada una ruta a peu i una ruta en bici. I després este altre, que és un DVD de fotos, un muntatge de fotos de Castalla, del poble i del terme. No estan a la venda, però bueno, pels que heu col·laborat en el Verkami, pues, és un dels complements que havíeu triat i que bé, pues, pel que tinga també curiositat per veure'l, també me'l poden demanar i us li faig. No hi ha cap problema.
L'estructura del llibre són 24 rutes, les 3 en 26, estes són 24, que tenen com a fil conductor l'aigua. Paratges en aigua, tant com a rius i barrancs, rius en presència d'aigua constant, o barrancs estacionals o simplement esporàdics. Després d'una trona baixa l'aigua ja no la tornem a veure. Altre element, prou comú en totes aquestes rutes, és la vegetació de ribera, molt diferent a la de muntanya. Generalment composta per xops blancs i negres, oms, salzes, bardissars, desbarzers, espinals, gavarneres, canyars, joncars... És una vegetació molt, molt diferent i molt rica. Altres dels elements en els que ens fixarem també en aquestes rutes són les construccions humanes, les construccions tradicionals que s'han fet per aprofitar l'aigua tant per a ús agrícola com per a ús industrial. Séquies, aqueductes, basses, alcabons, fonts, llavaors, assuts... Volem també, depèn de quina ruta, una evolució entre molins antics que s'utilitzaven per moldre el gra i les fàbriques de tèxtils, fàbriques de paper més actuals. Des del molí del pantaner, d'Alfafara, que és simplement una coveta picada a mà en la roca, en la que encara podem veure les pedres de moldre, passant pels molins que tenim així en el riu Verd, el que queda d'ells, o en el riu de la Torre, en el barranc de l'Encantada, en el barranc dels molins d'Ibi, que s'utilitzaven més per moldre el gra, per produir farina, i després, en la ruta, després us ho explicaré una per una, el barranc del Taronger entre Bocairent i Ontinyent són fàbriques que ja s'han utilitzat després doncs, per borra, fàbriques tèxtils, fàbriques de paper, i acabant en el gran conjunt de fàbriques que tenim en Alcoi, en el Molinar, que malauradament estan totes en un estat de ruïna prou lamentable. Vull dir que la mà de l'home ha dissenyat aquestes terres, no? I el que ens arriba al dia d'avui són les restes de les seues activitats tradicionals, que no s'entén el paisatge sense la mà de l'home. Al principi del llibre tenim una introducció en la que explica el cicle de l'aigua, des de com es formen els núvols per l'evaporació de l'aigua del mar, conforme cau a terra, en forma de pluja, conforme hem vist en el fragment este de temps de batuda, en forma d'aigua, en forma de neu, pot arribar inclús també en forma de boira, en forma de granís, i després el camí que pren l'aigua des de que arriba a terra, tant de forma subterrània com de forma superficial, en forma de rius, torrenteres, barrancs, de l'aprofitament que fa l'home a partir d'embassaments per utilitzar l'aigua quan n'hi ha i disposar d'ella en temps d'escassesa. I com hem dit abans, doncs, les activitats que sempre s'han fet industrials, de com s'aprofita aquesta aigua per generar energia, per fabricar peles, per fabricar paper o per moure el gra. Després faig un llistat de rius i barrancs classificats en els tres àmbits que tenim. Des de la falla de Castalla, com pugui ser el riu Verd, el barranc de la Gavarnera o el riu Divi, la Rambla de Cànyoles, que després veurem també al llarg del llibre, les rutes en serres de les vessants exteriors de la falla de Castalla són les que es formen en les serres que ens envolten però que vessen cap a fora, cap a la vall del Vinalopó, cap al Serpis o cap a l'Alacantí. Ahí n'hi ha set rutes més, Termes de Petrer, Termes de Xixona, Viar i Alcoi. I després, les últimes 11 rutes en serres limítrofes ja desvinculades de la falla de Castalla, com he dit abans, de la vall d'Albaida, baix del Vinalopó, alguna a la comarca de l'Alacantí, diverses en la comarca del Comtat i una un poquet més allunyada en la Serra de l'Aitana, que això serà un poquet diferent. I al final de la introducció n'hi ha una llista
de les fonts més representatives de cada un dels termes. És impossible fer la llista de totes perquè si no haguera necessitat un llibre sencer, però bé, tenia una llista de les del terme de Castalla, Onil, Ibi, Biar, Ibi, Petrer, Banyeres, Alcoi i Xixona, en una foto de, alguna foto d'algunes d'elles. I ara passarem a explicar cada una de les rutes. La primera ruta és la primera part del riu Verd. La vull partir en dos perquè és un recorregut prou llarg. La primera part va des de on naixia el riu, als Ullals, en la Marjal d'Onil, fins a Terol. Els elements que trobarem en aquesta ruta són alguns sectors de bosc de ribera, encara prou ben conservats, formats per xop blanc, sobretot, i també per oms. I algunes restes dels molins que tenim al terme de Castalla. També veurem alguns dels masos més coneguts del terme. I hi ha quasi al final de la ruta un escut de pedra pel qual se li pillava l'aigua al riu per fer manejar el molí de Terol. És un escut que està prou erosionat per la força de l'aigua, però que no deixarà de cridar més l'atenció. La ruta 2 és la segona part del riu Verd, des de Terol fins a la cua del pantà de Tibi. És la part del terme de Tibi que recorre el riu Verd. Així trobarem a 3-7 molins de farina, tots ells en un estat de conservació molt, molt acceptable, alguns d'ells encara habitats. Esta ruta ens exigirà de quan en quan travessar el riu, per la qual pues, quan ve fer-la en temps en el que el riu no vagi massa crescut, i a poquet anirem dinsant-nos dins d'uns paratges, jo diria quasi que infernals, no? Perquè materials d'algers i d'argiles que anirem trobant li donen un aspecte molt solitari, molt aïllat, i arribarà un moment que pensarem que estem en la fi del món. La ruta acaba en la cua del pantà de Tibi, que és la que veiem en la foto, és una ruta lineal. La tercera és la Rambla de Cànyoles, que és la continuació del Barranc del Negre, que la majoria de vosaltres coneixereu. Està dividida en dues parts. N'hi ha una part que no porta aigua, és una part més per terrenys agrícoles, i una altra que, segons la climatologia del moment, sí que pot arribar a portar un rierol. Arriba un moment que l'aigua naix salada, degut a aquests materials d'algers. La ruta 4 és el barranc de la Galernera i el riu Tibi. En realitat és tot el mateix barranc. D'ací el que més va cridar molt l'atenció, el que veurem en la foto, hi ha dos túnels naturals excavats per la força de l'aigua a l'altura del mas del Sopalmo, un poc més avall del mas. I anirem veient diferents paratges en aigua o sense aigua, depenent també de la climatologia i de la proximitat d'algun naixement. L'última part de la ruta, passant Ibi, és un poc, la veritat és que és un poc desagradable recórrer-la perquè allí arriben les aigües residuals, les aigües, el col·lector d'aigües pluvials d'Ibi, i la veritat és que l'entorn està prou descuidat i prou brut. La ruta acaba amb la Font Negra, és un paratge que l'Ajuntament d'Ibi ha recuperat en els últims anys. La idea era arribar a la confluència del riu d'Ibi en el de Castalla, però bé, al final ha sigut impossible perquè el riu no està transitable i els camins alternatius
o s'acaben o passen de finques agrícoles i no s'ha pogut completar. Però bé, ja fins així ja és prou. La ruta 5 és el barranc de Gunic, d'esta no, sí, ja fins així vaig. El riu de les Caixes i el barranc dels Molins, que és també tot el mateix barranc, només que la part que porta aigua apenes l'arribarem a veure, perquè el creixement urbanístic d'Ibi ha obligat a soterrar el recorregut del riu. O sigui, el veurem només el principi. Al principi veurem un tram de riu. Passarem per dos llavors d'Ibi, el molí de paper, i ja després riu amunt, podem veure, este que veig a la foto és el molí de la tia Roseta. N'hi ha tres molins que estan en molt bon estat de conservació, que a més estan encara habitats, i les construccions que s'han fet a un costat i altre per aprofitar l'aigua d'un naixement que n'hi ha un poc més amunt, que rega gran part de les hortes del terme d'Ibi. També veurem algun tram de Bosc de Ribera molt ben conservat. La ruta 6, estan posats números al revés, la ruta 6 és el barranc de les Penyes Roges de Nonil, que també el coneixereu pràcticament tots. Comença des de l'ermita de Santa Anna, que és un paratge també molt conegut de Nonil, per la Casa Tàpena, la finca de la Casa Tàpena, en la qual s'han habilitat allí uns jardins mediterranis, que la veritat és que val la pena visitar, i a partir d'allí ens ficaríem pel barranc de les Penyes Roges. Veurem un aqueducte al principi, prou recent, els materials en els que està fet deu de ser prou recent. Passarem per la font de les Penyes Roges, que jo crec que pràcticament quasi tot el món la deu de conèixer, i d'allí pujarem ja dalt a la carretera i per asfalt continuarem seguint el barranc dels Planets. També la idea era poder acabar recorrent tot el barranc, però està la finca dels Planets al terme d'Onil ballar i ja no es pot continuar. És una llàstima perquè en eixa ombria hi ha un bosquet de roures molt, molt interessant, que després de l'incendi de l'any 1986 està en un estat de conservació, està en un estat de regeneració i prou avançat. Ara passem a les rutes de les serres exteriors. Comencem pels barrancs del Troncal i de l'Aigüeta Amarga. Són dos barrancs perpendiculars en terme d'Alcoi que podrien ser més o menys el principi del riu Serpis, ja que és el riu de més recorregut o el barranc de més recorregut que el forma. Així podríem veure al principi uns cultius de xoc, passarien pel Mas de la Cordeta, que té aquesta carrasca que vem així en la foto, una carrasca enorme, i seguim a la carretera que puja cap a la Venteta Escuernos, no sé si coneixereu la zona aquella, és la part d'ombria de l'Alt de Biscoll, la Valleta de Polop. I d'allí continuaríem pujant per dins del barranc fins a la Venteta Escuernos. També n'hi ha algun tram de vegetació de ribera en molt bon estat de conservació, degut a la presència discontínua d'aigua. La ruta 8 és una de les dues rutes del terme de Vian. És una ruta prou completa que comença des d'aquest aqueducte. És un aqueducte que sembla que l'arquitecte que el va dissenyar va ser Pere Comte, un dels arquitectes del segle d'or valencià més prestigiosos. I el més curiós és que dels tres arcs que té, cada un té un estil diferent. Recorrerem la Rambla, passarem per un paratge molt pròxim a Viar, que és un estret que ens obligarà a trepar un poc, allò es diu el Born, i a partir d'allí recorrerem els quatre molins que n'hi ha dins del barranc. Tots d'aquests molins després van ser utilitzats també com a fàbrica de llum. I acabaríem la ruta en l'Aula de la Natura. És una ruta lineal, podíem fer-la circular també si volguérem baixar per la pista o per la Cova Negra, però aquesta ruta ja la tenim també en el primer llibre. La ruta 9 és la Rambla del Perino, també en Vial, molt pròxima al poble, una ruta molt curteta i jo diria que per a tots els públics, és molt fàcil de seguir i no té cap de complicació. El pas per via d'aquesta ruta ha estat canalitzat per baix terra, però del poble cap amunt n'hi ha alguns trams de prou valor natural. Acabaríem també a la meitat del port, un poc més de la meitat del port de Viar,
S'acaba la ruta d'una forma un poc sobtada, però també hi ha una finca ballada que impedeix continuar més amunt, de tal manera que és una ruta molt curteta. La podíem completar conforme la posàvem en el llibre, tornant per l'Albert Juvenil i pel Santuari de la Mare de Déu fins a acabar en el Parc del Plàtan. La ruta 10 potser sigui la més sorprenent de totes, perquè la tenim en terme de P3, la tenim al costat de casa i ens sorprendria molt veure la quantitat d'aigua que... Bueno, la veritat és que aquestes rutes estan fetes també en una època en la que les pluges i una nevada que va fer a principis d'any van ajudar prou. Segurament ara tornaríem i no ho veuríem en més esplendor. La Rambla de Pusa recorre la part... És una de les valls més extenses del terme de Petrer i recorre més o menys el que és la carretera de Catí, a un costat i a l'altre, la carretera de Catí a Petrer, des del barranc del Badallet, passant per la finca de la Borrama, el molí de la Reixa, el molí de la Pólvora, i a l'altura d'estos dos molins trobarem més salts d'estos que posa així. La veritat és que costa prou de creure que en un ambient tan subdesèrtic com pugui ser el de P3, tindre aquesta quantitat d'aigua no tan abundant. La ruta 11 és el riu Coscó, al terme de Xixona. També cal dir que quan vaig fer la ruta, quan la vaig cronometrar, podia mostrar-se aquesta quantitat d'aigua. Ara segurament no la trobaríem, és un riu discontinu i normalment sol baixar sec. Però bé, en temps de pluja ens dona espectacles com el d'esta foto. La ruta 12 són dos barrancs, també en terme de Petrer. El barranc és una ruta circular que recorreria la pujada del barranc de l'Escurina i la baixada del barranc de Saix. És una zona prou desconeguda per la gent d'ací de Castalla. Tant un barranc com l'altre té alguna xicoteta complicació, n'hi ha que salvar alguns salts, n'hi ha que trepar un poc, destrepar... És una ruta un poc més aventurera i en uns indrets molt solitaris. Un dels indrets que més molts pot cridar l'atenció d'esta ruta és la cova de l'aigua. És esta cova que tenim així en la foto, que té dins un cimenter d'aigua, molt poqueta cosa, però té la pila picada en la roca, la canaleta de l'aigua, o sigui, és molt curiós veure la coveta aquesta, només per veure-la ja sí que valdria la pena desplaçar-nos allí. I ara, l'última d'este bloc és el barranc de la Batalla, que tots coneixem d'haver anat al coll, passat pel barranc, i alguna volta ens haurà cridat l'atenció de dir, no es podria recórrer el barranc aquest per dins, doncs hi ha una part del barranc que sí que es pot fer. Jo haguera volgut fer la ruta completament per dins del barranc fins a eixir al final, però també hi ha alguns salts que és impossible de passar. O sigui que hi hauria de fer una ruta lineal, o es pot fer circular també si volia tornar per dins dels túnels de la Via Verda. Començaríem des del Molinar, les fàbriques del Molinar, que són les que veiem en la foto, el naixement del Molinar, que normalment sol estar sec, i després recorreríem una part del barranc per el que és l'ombria de la serreta de Sant Antoni fins que arribaríem al fons del barranc. I una volta travessant la carretera pujaríem al poblat Iberi del Puig. També, només per veure el restre del poblat Iberi ja també val la pena. Acabaríem allà en el poblat, però també si volem fer-la circular podríem tornar per la pestuna de la Via Verda. I ara passem a l'últim bloc, que són serres limítrofes, paratges en aigua que les tenim a menys d'una hora de casa i que també en temps de pluja lluïssin també de forma especial. La primera d'elles, la ruta 14 pel riu Vinalopó, veuríem la Font de la Coveta, que és on naix de forma contínua, i els Brulls, que és aquest paratge que tenim a la foto, només tenen aigua quan ha plogut molt, i veuríem també alguns desmasos de la capçalera del Vinalopó, antigues fàbriques de borra, seria un poc l'inici de la indústria del tèxtil, la Banyeres, ja ho caurem, i el paratge que anem a girar l'atenció és el Toll Blau. Ahir, si volem baixar, hem de descalçar-nos, ficar-nos dins de l'aigua i disfrutar d'aquest paratge.
La ruta 15, en terme d'Alfafara, tenim dos parts en esta ruta. La primera és el barranc del Pont Trencat, que passa per la vora de les Coves de les Finestres. Seria una cosa com les Covetes dels Morros de Bocairet, però en xicotet, no? És com uns túnels excavats dins de la roca, finestres que donen al barranc, comunicats entre si per dins. I la segona part és el barranc del Pantanet, és un dels barrancs més espectaculars de la comarca del Comtat. Com molt pocs altres, ha patit els efectes d'incendis repetits, per la qual cosa doncs la vegetació que trobarem en ell és pràcticament nula, però tenim estrets com este de la foto, que és el d'Estolls Negres, i al final de la ruta el paratge del Pantanet, en el qual, com us ha dit Adès, n'hi ha una coveta, una simple coveta que aparentment no mos crida l'atenció, però si mos apropem a ella veurem que es tracta d'un antic molí, un molí rupestre. La ruta 16 és una de les rutes més forestals de tot el llibre, més muntanyenques, el racó de la Font en Alfafara, en la qual el que més mos crida l'atenció són la vegetació de fulla caduca, que n'hi ha en alguns dels racons, i la presència de l'aigua, també visible només en temps de pluges. Així, si volem fer esta ruta, convindria anar després d'algun temporal fort, perquè canvia molt de veure-la ara mateix conforme lluís quan les pluges acompanyen. La ruta d'Ésser, entre els termes d'Ontinyent i Bocairent, és una ruta circular també, que començaria i acabaria en el Pou Clar, i jo crec que també pràcticament tots coneixereu el Pou Clar, el terme d'Ontinyent. La pujaria entre el barranc del Taronger, en el qual es conserven algunes restes de fàbriques antigues, de molins, de paper o de llana. La majoria d'ells en un estat prou lamentable. Arribaríem a les proximitats de Bocairent i la tornada faríem per el que allà en Bocairent s'anomena el Camí dels Carros. És un camí picat en la roca, per cada un d'unes llomes també prou desertitzades. Es diu el Camí dels Carros perquè veurem la marca de les rodes dels carros en la roca. I des del Calamunt tindríem unes vistes de tot el barranc del Pont Trencat, de la carretera que baixa cap a Ontinyent, però la veritat és que si teniu vertigen, millor baixar per aquest costat. La ruta 18 és una ruta periurbana, és una ruta pels voltants d'arbres en què podrem visitar diverses fonts. També convindria anar després d'un temporal de pluges perquè podem veure espectacles com este de la foto, que només es veu uns pocs dies a l'any. I també, doncs, dins del patrimoni cultural que té Agres, podríem visitar també el convent, el castell i el poblat del bronze de la Mola d'Arc de la Mola, que el tindríem a un extrem de la ruta, ja que quasi que de tornada. A part de lo que són les restes arqueològiques, les vistes que tenim des d'allí d'Agres i de tota la valleta d'Agres, del Benicadell, doncs, són de les millors que podien tindre també de tota la valleta. La ruta d'Àneu és un recorregut molt breu pel riu d'Agres, al terme de Muro, des de la Font del Baladre a les immediacions del poble. Quan vaig fer jo la ruta, jo estava prou, després de les pluges, prou desmillorats. Havien hagut algunes sorcides, estaven alguns trams un poc interromputs, però bé, suposo que ja allò estarà ja arreglat. Ha començat la ruta des de la Font del Baladre, que és la sud este que tenim així en la foto. Recorrerem alguns trams de Bosc de Ribera, també molt ben conservats, i passaríem per voltants de Muro. També una zona prou deteriorada per la presència de fàbriques i també, doncs, últimament, per el mal que va fer la riuada de principis d'any. La ruta 20 és una de les més completes de tot el llibre. Començaria des del barri de Batoll en el Coll i circular. Passaríem pel Pont de les Set Llunes, que erròniament l'anomenem aquest el Pont de les Set Llunes, quan en realitat no és aquest, és un altre pont que hi ha a la carretera antiga del Coll. Però bé, la gent ara, doncs, ja hem dit tota la vida Pont de les Set Llunes a este i se li ha quedat ja el nom. Passaríem pel paratge del racó de Sant Bonaventura,
en el qual hi ha diversos molins. Un salt d'aigua és un lloc molt aprofitat i molt visitat pels banyistes a l'estiu. Els canalons, que és el paratge que tenim aquí a la foto. D'allí pujaríem al castell de Barcell i la tornada faríem pel salt. Crec que és una ruta molt completa perquè tenim riu i tenim també una part de recorregut per altura, des del qual podem veure tant la Valleta de Poló com tota l'Ombria de la Font Roja i el riu Barcell. La ruta 21 serà una de les més desconegudes, és el riu de la Torre, la Torre de les Maçanes. És un recorregut també molt breu, en un bosc de ribera molt ben conservat, diversos molins, un d'ells es diu que és medieval, que és este que tinc així en la foto, i el paratge del Brull, que és també un seguit de salts d'aigua. És una ruta també molt curteta, no arriba a ser circular, però podem fer una tornada alternativa per no repetir el mateix camí. Arriba un moment que no pot seguir més i entonces tu ja no... el pas queda un poc dificultat. La ruta 22, anem a la Serra d'Aitana, a l'Ombria de l'Aitana, el riu Frainos, al terme d'Alcoleja. És una ruta que la vam fer recentment. Del riu Frainos, el paratge més conegut és també Benilloba, és el molí del Salt, que en els últims anys ha sigut donada a conèixer per l'Ajuntament de Benilloba, per els excursionistes que han anat allí. Era un lloc també que fins ara no es coneixia massa i que s'ha fet més conegut en els últims anys. La ruta del riu Frainos que tenim així al llibre és una altra, és més en la capçalera del riu, la part que començaria des del Alcoleja. Seria una ruta en forma de uix, no arriba a ser circular. Visitaríem l'aqueducte del Barranc del Tronxo, un aqueducte de pedra molt antic que encara està en funcionament i que dona aigua a les hortes de les proximitats del poble. Recorreríem també alguns dels molins del terme d'Alcoleja i acabaríem en el naixement, que és este que veieu en la foto, un dels naixements del riu Frainos. La ruta 23 també és molt coneguda, el Barranc de l'Encantada. També és una ruta molt breu. Aparentment és una ruta molt facileta perquè és tot seguint la vora del riu i se'ns complicaria si volguérem baixar a aquest paratge que tenim així en la foto, el Toll Blavet. És una senda un poc complicada de baixar, però val la pena. Més molta gent baixa també a banyar-se en estiu. I aquest és el paratge més conegut del Barranc de l'Encantada. Més conegut que res, més que res perquè es pot arribar allí fàcilment en cotxe i és la imatge que tenim tots del Barranc de l'Encantada. I l'última de totes, esta sí que és una ruta més muntanyenca. Esta ruta l'han fet a John Ponsoda, la conec molt bé, que és el que em volava ensenyar i no podia deixar-me-la fora. És un recorregut per diverses fonts de la Serra de l'Aitana i es pot allargar o acurtar segons com nosaltres aniguem de temps, d'energies o de ganes. Esta podria ser perfectament una excursió de tot el dia. Començaria des de un poc més amunt de Benifato, seguint la carretera del Partagat. Pujaríem a la font del Partagat per una sendeta alternativa si no volen xafar l'asfalt. I d'allí aniríem pujant a poquet per una senda molt... una senda que jo la veritat és que és molt recomanable, passant per diverses fonts fins a la Forada, que és considerada la situada més altura de tota la província, davall mateix del cim de l'Aitana. Després la tornada la faríem per uns raconets que, si no haguera sigut per Joan, no s'haguerem arribat mai a conèixer, entre els quals està la Falla del Pi, el castell d'Alfofra, que va estar un poc en disputa entre la gent de Confrides i la gent de Benifato, i la tornada per davall d'aquestes espectaculars formacions rocoses que allí s'anomenen les moles. I si volguérem i tinguérem sort de trobar-lo en aigua, podríem visitar el que ja tinc la foto i el forat de la Favara. La veritat és que és espectacular. Arribar allí i trobar-te aquesta cova en la quantitat d'aigua que hi ha,
si anem en temps de pluges, és molt més que recomanable invertir un quart d'hora, 20 minutets i animar-nos a este raconet. I bé, doncs, conforme ha dit Joan, el tema dels temps, aquesta la podríem fer de tot el dia. No feu massa cas tampoc dels temps que posen el llibre, perquè és el temps que es tarda en caminar. Jo sempre us dic que tardeu el doble del temps que poso en el llibre, que vegeu bé tots els detalls de les rutes, feu fotos, gaudiu de tots els elements de cada una de les rutes i de tots els detalls que jo us vaig contant així, si podeu trobar-ne més, si podeu anar buscant tot el que així no apareix, si veu alguna sendeta que veieu que no apareix en el llibre i que teniu curiositat per seguir-la, seguiu-la. I invertiu tot el temps que necessiteu, perquè la veritat és que aquest llibre, les rutes d'aquest llibre, sempre es poden completar més. Sempre es poden allargar i sempre trobareu algun raconet que us farà així bon de la ruta i descobrir nous racons. Bé, doncs fins així la presentació del llibre i de les rutes que... l'explicació de cada una d'elles. Ara, si algú de vosaltres vol fer alguna pregunta, teniu algun dubte, alguna pregunta que vulgueu fer? Bé, doncs, ara doncs, és que hagueu col·laborat en el camí, vulgueu arreplegar el llibre, us el doni ara en mà, i si algú vol comprar algun exemplar, en tenim així uns quants pa que vulga. No? Sí, sí.